Celebrem 30 anys de presència a la Unió Europea, una època que ha servit perquè Catalunya mostrés el seu compromís tant amb Europa com amb les seves institucions i que ha permès visualitzar també la voluntat de la Unió Europea de col·laborar en el desenvolupament de projectes estratègics per a Catalunya i per a la seva ciutadania. Bona mostra d'això és el recinte modernista de Sant Pau, un espai on es veu el valor del patrimoni històric a casa nostra. La conservació d'aquest espai és una bona síntesi de cultura i coneixement. Sant Pau aplega 10 institucions internacionals en l'àmbit de la sostenibilitat, de la salut i l'educació, 3 pilars fonamentals al segle XXI, tant per la Unió Europea com per a Catalunya. 30 anys de l'ingrés de Catalunya i d'Espanya a la Unió Europea, una fita important pels que sempre hem defensat i treballat pel projecte europeu. Arriba en un moment, és veritat, d'una gravíssima crisi del projecte de la Unió Europea, que pels que som europeistes considerem que d'alguna manera ens estan robant el somni europeu per la incapacitat d'afrontar els grans reptes com l'arribada dels refugiats, la crisi de la zona euro. Per tant, cal reivindicar Europa, però cal reivindicar sobretot un canvi radical de la manera en qual estem construint aquest projecte europeu. Des de la pèrdua de les colònies americanes, Espanya ha estat un país aïllat i tancat, autàrquic i amb dècades i dècades de dictadures militars i no precisament de bones pràctiques. L'entrada de l'estat espanyol i, per tant, de Catalunya a la Unió Europea, doncs, ja fa 30 anys han suposat modernització, democratització, no de manera perfecta, com voldríem, però sí bones pràctiques que s'intenten imposar des de la Unió Europea cap a l'estat espanyol. El procés català sense Europa, per exemple, no existiria. Per tant, per molts anys i a seguir avançant. Ara fa 30 anys de la incorporació d'Espanya a la Unió Europea. La veritat és que no ho ha aprofitat prou, tot i haver rebut, per exemple, molts recursos, perquè ni Espanya s'ha reindustrialitzat, ni hi ha prou esperit europeu, prou esperit democràtic. És una sort que Espanya estigui a la Unió Europea, però és una llàstima que no en tregui tot el partit que caldria. Tal dia com avui, fa 66 anys, Robert Schuman va fer la seva famosa declaració que va donar peu a la creació de la Unió Europea i a que Europa gaudís del període de pau, estabilitat i prosperitat més llarg del que se'n té notícia. Nosaltres vam sumar-nos a aquest club ara fa exactament 30 anys i per aquests dos motius crec que teniu prou motius per celebrar-ho. Molt feliç Dia d'Europa. Spain's membership to the European Union has been a very important moment for Spain, for Europe and for the Mediterranean, considering the very important role played by Spain in the region. I want to congratulate Spain on this occasion, and I want to say how much it is important for the whole Euro-Mediterranean partnership that we have, as a Union for the Mediterranean, our headquarters here in Barcelona, in Spain, for the benefit of security and development for the whole region. Per nosaltres, Europa ha de ser el lloc del món on es caracteritzi pel seu estat del benestar, per la seva democràcia, els ciutadans. I, per desgràcia, vivim uns anys en què la crisi econòmica i les polítiques que hi estan havent fan que tinguem menys Europa. Menys Europa perquè amb les negociacions del tractat del TTIP, segons com acaïn, vol dir menys Europa, i menys Europa també perquè sobretot el sud d'Europa està patint una crisi social molt forta. I menys Europa també perquè estem posant murs als refugiats. Per tant, nosaltres creiem que en aquest aniversari el que hem de situar és com tornem a construir una nova Europa social amb drets i democràcia per tothom. Avui és un dia de doble celebració. D'una banda, el Dia d'Europa, de l'altra, que fa 30 anys que Catalunya és a la Unió Europea. Però Catalunya sempre ha estat europeista perquè hi hem vist un referent de llibertats i de benestar. Per això, en moments com ara, en què Europa es mira al mirall i no s'hi reconeix i no s'hi agrada, Catalunya demana encara més Europa. Més Europa de pau i de drets. Més Europa valenta i transformadora. Més Europa del diàleg i del pacte. Una Europa que obri la porta a les voluntats democràtiques dels seus pobles. Aquest és el projecte d'Europa que Catalunya vol ajudar a construir, de forma directa i en plena sobirania. Bon Dia d'Europa.
Ens hem de felicitar per tots aquests anys de pertanyença a la Unió Europea, certament, amb tots els llums i totes les ombres que té aquesta adhesió, però sobretot el que ens interessa un dia com avui, que és un dia en què parlem de la idea d'Europa, de la veritable idea d'Europa, de la idea fundacional d'Europa, és els 30 anys que vindran. I què és el que volem fer? I naturalment Catalunya com a país té la voluntat de contribuir als propers 30 anys com a membre actiu de ple dret a la Unió Europea. Europa significa el mayor periodo de prosperidad y de paz que ha existido en siglos. Significa un espacio común de cultura, de trabajo y de valores. Y para España, la mayor prosperidad que hemos gozado desde siglos. Europa es un proyecto, es una necesidad y sobre todo es un objetivo necesario. Europa va ser quelcom més com somni. Era una aspiració llargament viscuda, llargament esperada, i el cert és que els resultats no s'han quedat curts. És a dir, en termes de transformació, en termes de compartir, de ser part d'una realitat com és Europa avui, els resultats no poden ser més espectacularment positius. Però ara cal un nou impuls, cal quasi tornar a entrar a Europa, tornar a començar. Si tuviera que resumir en una sola frase qué ha supuesto la adhesión de España a la Unión Europea, lo resumiría como que es la historia de un éxito. España tiene razones poderosas para celebrar el Día de Europa. La representación española en la Unión Europea siempre ha trabajado con convencimiento y con vocación para construir un proyecto europeo, porque España es y se siente profundamente europea. Y además, la Unión Europea, Europa, es un espacio común, un proyecto común de libertades, de derechos, de justicia y de solidaridad. Ara fa 30 anys que entràvem a la Unió Europea, un país entusiasmat amb la idea d'Europa, que tras una fosca i llarga dictadura creia que era la porta i el camí cap a la llibertat, la democràcia, l'estabilitat o els drets socials, i commemorem aquesta entrada entusiasta, de vegades fins i tot cegament entusiasta, que vàrem tenir amb una Europa que de vegades ens decep, que creiem que cal millorar, que cal lluitar per ella, però conscients que per tots els grans reptes que avui tenim, tant econòmics, migratoris com geopolítics, ens necessitem els europeus mai com ens havíem necessitat. España celebra ahora su 30 aniversario en la Unión Europea y estos 30 años han aportado mucho al país. Ha hecho una gran transformación y una gran modernización, y de un país ensimismado y aislado ha sido un país que realmente está abierto. Pero España también aporta mucho a la Unión. Ha demostrado que es un socio serio y fiable que trabaja duro en los temas importantes, como la unión bancaria y el mercado único. Para Holanda sois un país que valoramos mucho, por eso os felicitamos con el gran trabajo hecho. Gracias y felicidades. Ens hem d'autofelicitar per poder celebrar 30 anys de pertinença a la Comunitat Europea. Sens dubte, aquests 30 anys han permès al nostre país avançar cap a un model d'integració, posant-nos més a prop, estar a l'altura dels altres països europeus. Les nostres empreses han pogut fer un salt amb l'exportació, fer un salt amb totes les condicions econòmiques, i per tant és un motiu de satisfacció que ara puguem celebrar aquests 30 anys de pertinença a la Comunitat Europea. Espanya celebra 30 anys d'adhesió a la Unió Europea. Durant aquest temps ens hem acostat política, cultural i econòmicament a la resta de ciutadans europeus. S'ha reforçat la nostra democràcia. Les noves generacions han crescut més lliures, més segurs i més cosmopolites. A Europa, tot allò que ens diferencia o que ens fa singulars és molt important, però construirem una llar per tots amb allò que ens uneix. La gran aportació mundial d'Europa va ser la seva construcció de la Unió Europea a la segona part del segle XX. En aquell moment Espanya no va perdre el temps i gràcies al govern de Felipe González, va fer la seva incorporació. Això ha estat una gran referent per nosaltres construir amb els valors democràtics
i els valors socials i poder els empresaris formar part de la Unió Europea, crec que han estat les grans missions que hem tingut des de Catalunya i Espanya. Per al Comitè Espanyol de la Lliga Europea de Cooperació Econòmica, la nostra integració va ser la culminació d'un objectiu que era la nostra integració amb el que aleshores dèiem, i encara es diu en alguns casos, Europa. Ha estat molt satisfactori i molt positiu per la nostra societat aquesta integració i el que creiem que queda per fer és arribar a una veritable unió política. Des de la Federació d'Associacions Gitanes de Catalunya volem felicitar els europeus i les europees, també la tasca feta per la Unió Europea amb tota la matèria de diversitat cultural, interculturalitat i també pluralitat. També volem dir que, encara que s'han fet coses molt importants en aquest sentit, que hi ha un brot de l'extrema dreta a Europa i tenim que lluitar en contra d'aquest desmant, com diuen alguns. Llavors, nosaltres des de la Federació estem molt contents, però volem que es lluiti més per les persones i no tant per les empreses. Fa 30 anys que participem d'un gran projecte basat en la democràcia, la pau, la solidaritat i el bé comú. I fa anys que a casa nostra percebem els magnífics efectes de ser part de la Unió Europea. Hem de seguir fent més Europa, forçant democràticament els estats a cedir sobirania per aconseguir una unió que sigui l'Europa de tothom. Estic convençut que val molt la pena mantenir viva aquella gran idea que va unir pobles i pensaments en un immens objectiu, millorar la vida de milions de persones i ser una referència al món. Felicitats! Per Comissions Obreres, Europa era en el seu moment aquell somni, aquella perspectiva d'un model social basat en drets i llibertats, amb uns valors que desitjàvem, que ens permetien sortir de la negra nit d'una dictadura franquista. Europa va ser en el primer moment, des de l'entrada, un element que ens va permetre aconseguir alguns d'aquests drets i algunes millores, però malauradament aquests darrers anys hem tirat enrere. Una Europa on la democràcia trontolla, on la solidaritat desapareix i on els valors socials també s'estan enfonsant. Hem de retornar a l'Europa del somni. Els 30 anys de l'entrada d'Espanya a la Unió Europea són els 30 anys de la meva vida. Jo no he viscut cap altra cosa que no sigui Europa i potser per això no em puc plantejar res que estigui fora de l'escenari europeu. Des de la meva perspectiva, Europa, com qualsevol cosa complexa i fascinant, és capaç del millor, Schengen, Erasmus, valors, pertinença, però també és capaç de fer-nos sentir frustrats i decepcionats davant de la incapacitat de donar una resposta ferma als fracassos col·lectius. Espero que els següents 30 anys els puguem escriure als joves i que d'aquí a 30 anys, quan tornem a ser aquí, pugui dir que he deixat una Europa millor als meus fills i potser també una miqueta més sexy. Catalunya és i ha estat sempre europea. Sempre ha mostrat la seva implicació en el projecte europeu, però no en qualsevol Europa. Entenem Europa com un projecte de solidaritat, de llibertat, de pau, de convivència, on es defensin i es garanteixin els drets humans. La crisi dels refugiats ha mostrat que aquesta Europa potser no és aquella Europa que tots volíem. I ara crec que el Dia d'Europa és una oportunitat per reflexionar, per recordar aquesta Europa que tots volem. Una Europa que estigui al costat de les persones, dels seus ciutadans, una Europa que garanteixi les llibertats, una Europa que lluiti contra les injustícies. Vull assenyalar la importància que té per tot Espanya haver entrat a la Unió Europea fa 30 anys. S'han fet moltes coses importants, però jo diria que potser la més important per mi ha sigut el programa Erasmus. Jo que sóc un home de la cultura, crec que això ha sigut un èxit europeu que ha fet més per la unitat d'Europa que qualsevol tractat que s'ha pogut signar. Aquesta Europa sense barreres, aquesta Europa oberta, aquesta Europa sense passaports, que els que ja tenim una certa edat hem patit, ara és una Europa oberta i Europa és l'espai més important del món de pau i prosperitat. Des del Consell Català del Moviment Europeu, que fa anys que treballem per l'Europa unida i democràtica des de l'àmbit català, ens felicitem per aquests 30 anys d'integració europea perquè ha suposat situar-nos en el marc
europeu que aporta molts avantatges i moltes llibertats, però també som conscients que en el moment que estem ens representa donar des de les realitats, tot respectant les realitats polítiques, socials i culturals de l'àmbit europeu, apostar per més Europa, perquè en el món globalitzat això és el que toca. Des de ESN, associació involucrada en el foment dels programes de mobilitat i suport als estudiants internacionals, volem unir-nos en el dia d'avui per destacar els avenços fets en matèria d'ensenyament i programes de mobilitat internacional i destacar la importància de seguir treballant per millorar la qualitat i accessibilitat d'aquests programes i beques, els quals creiem indispensables per l'apropament cultural entre països i la creació d'una identitat europea comuna. La Unión Europea es el único proyecto del mundo que une pacíficamente diferentes estados para promover el bienestar de los ciudadanos. Tenemos el caso de éxito como el Plan Bolonia, en el cual cuando los europeos buscamos trabajo dentro de la Unión Europea, estudiantes y trabajadores tenemos la oportunidad de encontrarnos, reconocernos e incrementar nuestra empleabilidad y conocimientos. Económicamente, la Unión Europea es un modelo de éxito y salir de ella realmente sería un retroceso. No podremos competir con los grandes, ni los BRIC ni Estados Unidos. Y realmente no seríamos competitivos, con lo cual tenemos que valorar mucho todo lo que hemos trabajado en estos últimos 30 años. L'ingrés de l'estat espanyol a la Unió Europea ha permès que la nostra federació, a l'haver pogut ser socis d'Eix Platforma Europa, hem tingut accés a la Comissió i al Parlament Europeus per aportar la veu de les persones grans de Catalunya. Els organismes de la Unió hi han interioritzat que l'augment de la longevitat i la demografia suposa un repte per atendre de les properes dècades a les persones jubilades i ens ha permès participar en 3 programes europeus relacionats amb el benestar de les persones grans. A les eleccions al Parlament hem adreçat als diputats espanyols propostes i aportacions diverses, com la recuperació de l'intergrup per a l'envelliment actiu i les relacions intergeneracionals i directament al president Juncker sobre el canvi demogràfic. Aquests 30 anys de participació en el projecte europeu ens ha permès progressar en drets i llibertats. Avui, però, Europa té nous reptes, importants reptes, com el de l'acollida de refugiats. Des dels municipis contribuirem a defensar els drets i llibertats de les persones. Contribuirem a defensar els drets humans. Aquest és el nostre compromís per una Europa dels ciutadans i ciutadanes. Europa va néixer després d'un moment dificilíssim a la Segona Guerra Mundial, després de l'horror del nazisme, i va néixer per dir mai més a la deshumanització. Va néixer per ser un espai comú, una terra de democràcia, de drets humans, de pau i de convivència. I avui Europa, més que mai, es mira al mirall, es mira al seu mirall, amb la crisi de refugiats, amb milers de persones, de famílies, de criatures, de nens i de nenes que ens venen a trucar a la nostra porta, que travessen el nostre mar i ens demanen que complim amb els valors fundacionals d'Europa. Avui, més que mai, Europa ha d'estar a la seva alçada, ha d'escoltar la seva ciutadania i ha d'obrir els seus braços. Perquè si som terra d'acollida, tindrem futur. Si ens tanquem i tenim por, Europa veurà el seu final. Des de les ciutats com Barcelona, estem disposats a estar a l'alçada i juntament amb la ciutadania volem refundar Europa tornant als seus millors valors.